trasto. Ja li he dit a meus pares que me tenien que canviar el mòbil. Això no va. No és cosa teua. A mi esta matí la tablet tampoc m'anava. Sí, ma mare no ha pogut treballar avui perquè l'ordinador no anava. Quan he anat este matí a obrir la tele és que no anava. Vaya rotllo, m'estic agobiant. Volia preguntar-li a Jack de jugar al Roblox, però com que no hi ha el WhatsApp no li puc preguntar. Llista, i per què no proves d'anar a casa seua? Ostres, no ho havia pensat, però la veritat, tens raó. Va, que t'acompanyem. Alicia? On està Alicia? L'ha trucat sa mare, jo què sé. Que estrany, no hi ha ningú. Uf, això no va. Quina hora és? Ja hauria d'estar a casa. No m'ho sé, que som nerviosos. Anem a buscar a Anakin a veure si està. Què passa? Qui busqueu? Què passa? Que no te n'has enterat? No funciona res de la tecnologia. Segur que estan pel poble. Va, que no compta el pànico. Vaig a dir és que no s'esperen. Vinga, va, anem-on. Ei, va, tu estàs més teu aquí? Què ha passat? No ho sé, he sentit un soroll molt fort i he aparegut aquí. Jo estava tan tranquil·la mirant la tablet. Quin fred que fa! On estem? Hi ha una porta. On deu anar? M'està entrant una temor. I si ens han abduït els extraterrestres? Ai, calla, no facis broma! Broma? Mon pare diu que existeixen, que la meva àvia diu que va veure un paio d'un altre planeta. Va, no sé ni això, ara que sí, mos ho creem! Bueno, arribat a este punt tot podria passar. Per què no obrim la porta i veiem el que hi ha? Quasi que no cal, no? Per què no truquem els pares i que ens vinguin a buscar? Que llista, no? No sé tu, però a mi no funciona el mòbil. Obrim la porta i acabem ja en este malson. Fem una ulladeta. Sortim i decidim. Que la porta ens acompanyi. Va, que no serà per anar. Un, dos, tres. Que esteu aquí, pensava que no us trobaria. Què passa? Per què dius això? Com és que estàs tan nerviosa? Que no ho sabeu? No funciona ni la tablet, ni mòbil, ni res. Ah, bueno, i per això te poses així. Jo com no tinc res de tot això, no me n'havia enterat. Ah, bueno, jo tampoc tinc tele. Això a nosaltres no ens afecta. Va, vine a jugar a nosaltres. Mireu, sembla que li ha passat alguna cosa. Anem a preguntar-li a veure què li passa. Ei, venga, Holly, vine! Ei, estàs bé? No, estic superavorrida. Ja ves, els nostres amics han desaparegut. Tranquil·la, segur que estaran bé i ja els trobaràs pel poble. Ara mi, estem jugant a pilla-pilla. Va, vine a jugar amb nosaltres. He agafat el dominó del meu iaio. Va, jo sé jugar al dominó. Domi, què? Jo no he jugat mai a això, però vale, m'apunto. No, des no en sé res. He vist la nota i he vingut el més ràpid possible. Uala, o quant de temps feia que no venia per aquí. Basoni, què és això tan important que ens volies dir? Mireu, no us sona? És la càmera de mon iaio. Pareix més vella que nosaltres, però li he posat piles i funciona. Vale, i això es connecta a internet. A que no? Va, no podem fer res amb això. Com que no? No vas enrere quan érem més petites que volíem ser famoses? Ara en esta càmera podríem gravar pel·lis. Veus, Luna, com no era tan mala idea? Podríem gravar una pel·li com quan érem petites, però per culpa de les xarxes i els mòbils vam oblidar-ho. No me'n recordava d'això, però potser tingueu raó. Va, anem a buscar la resta. Comença una història de cine. Càmera. Gravant. So. Gravant. Acció. Doc, has vingut. Benvingut al meu últim experiment. Ha estat esperat tota la meva vida. És un DeLorean, veritat? Sí, però paciència, Barty. Totes les preguntes tindran resposta al seu precís moment. Grava tot el que vaig a dir ara. Vale. Bona nit, sóc el Doctor Doc. Estem a les afores del poble. 25 de novembre del 1985. 1:18 de la matinada. Aquest és el primer experiment de temps. Observeu la màgia. Què faràs?
Si el meu càlcul són correctes i el DeLorean arriba a 140 km per hora, veuràs una cosa flipant. Què passa? Per què no ha desaparegut? On estic? Qui sóc? Tallem, no és bona. Doc, vull dir, Jack, què t'ha passat? On estan la resta de companys? Ostres, estava totalment abduït. Ara me'n recordo. Els meus amics i jo ens han abduït les pantalles. Estàvem en una sala, en una porta, i hem decidit entrar. I ara estic aquí. Quin mal sol. Ajudeu-me, amics. Tranquilitat i bons aliments. Crec que ja sé què tenim de fer ara. Ah, sí? Tinc de gravar igual que la pel·lícula, perquè així en Jack podrà sortir. Companys, ja sabem on estan els nostres amics. Tenim d'ajudar-los a que tornin a la realitat. Però què ha passat? Quan ha obert la càmera heu desaparegut. Va, què dieu? Això no és possible, vos estic inventant. Ec, sabeu que no sóc de creure més t'escolts, però us puc dir que és veritat. Ja que anava vestit de Doc al món de Regreso al Futuro. Luna, deixa'm la càmera. Vaig a veure si és veritat. Jo vinc amb tu. Va, sembla divertit. Jo també vinc. Jo no m'ho vull perdre. Anem a salvar el món. Esteu locos? Pensant que tot això que diuen és cert? Patros mateixos. Nosaltres mos quedem aquí jugant. I si no torneu? I si mos quedeu allí? No els escolteu. Aneu i intenteu tornar a la realitat els nostres amics. Bueno, va. Vinga. Actrius i actors... Preparats! Acció! No pots estimar-me, Sugar. Sóc Frestec i mentideu, un saxofonista de segona, un personatge dels que tu anaves fugint. Ho sé, i no m'importa. Sugar, fuig del meu costat. Prefereixo els teus deutes antes que tornar amb aquell ric sense sang a les penes. Però jo... No pateixis, Joe. Aquesta nit he decidit que vull ser lliure, que vull estimar la meva manera, i ningú m'ho podrà impedir. He parlat amb la mare. Està tan contenta que fins i tot ha plorat. Vol que portis un vestit de nòvia. Osgood, no puc casar-me en un vestit de la teva mare. Segur que no tenim el mateix tipus. Podem demanar a una modista que te l'arregli. No patisques. Osgood, he de ser sincera amb tu. Tu i jo no podem casar-nos. Per què no? Perquè no sóc rosa natural. Me dóna igual? Fumo moltíssim. No m'importa. No em comprens, Osgood. Sóc un home. Bueno, ningú és perfecte. Callem, és bona. Estàs aquí! Ei, ha sortit bé. Han fet una escena de confaldes i a lo loco i Anakin ha tornat. Ja he fet d'Osgood. Quasi me caso en ell. Ai, de ser valenta, jo també vull gravar. Amiga, jo també vinc amb tu. Jo no me quedaré atrás. Si tenteu tant a la sort, al final vos quedareu aquí. Jo també sóc. No veu que aquesta càmera d'un trasto vell se pot trencar en qualsevol moment? Pareu compte, era de mon iaio. Dona, amiga, que m'anarem. Càmera? Gravant. Actrius? Preparades! Acció! Tallem, és bona. Ei, Ariel, has tornat. Menos mal, pensava que no ens tornaríem a veure mai més. M'ha fet una mica de temor, però està superdivertit. Era miércoles, la de la família Ab. He fet el ball superbé. Has treballat i tot. I ara qui falta? Amelie, falta Amelie. I no trobeu que falta algú més? Jack, pobre, s'ha quedat a la pel·lícula del Regreso al Futuro. Allí està molt bé. Però què dius? Per què dius això? Però què fas? Ja estic fort, no aguanto més, s'ha acabat. Mira que us he avisat, hem intentat que oblidéssiu lo dels abduïts i vosaltres erre que erre. La tecnologia ha desaparegut, ara tornarà a reinar els jocs dels carrers. Ara ho entenc tot, ha sigut tot culpa vostra. Companys, per fi haviu deixat lo mòbil i totes les coses rares del TikTok. Per què vos obligueu a fer això? No trobo com ens estem passant, ho haguéssim pogut parlar. S'ha acabat. No! Parlar, dir-nos que volíeu jugar amb nosaltres. I ara què farem? Com tornaran Jack i Amelie? Vos ho havia dit, mos ha passat tres pobles.
Potser sí que se m'han anat de les mans. De les mans? De les mans de tot! Què farem ara? Sempre esteu enganxats al mòbil, jo només volia jugar amb altre. Amics, tinc la solució als vostres problemes. Oh, però qui és este? Amic, per fi tornem a veure. Doc, Winnie, Jack, què fas aquí? He vingut des del futur per a recuperar el present. En la càmera de la meva pel·li podrem recuperar Melí. Tants de viatges al futur i al passat de la realitat del món del cine no sé ni on estic. Tu i tu veniu amb mi a recuperar Melí. Si no hi ha més remei, vinga, va. Va, Jack, apreta el rec una vegada. Nosaltres també venim, que d'estos no me'n fio. Que no són tan dolents, ja ho he entès una vegada. Acció! Ara sóc jo el director, el càmera i tot, així que acció! Estic supernerviosa, no sé què els diran quan sapiguin que cantem en tanta marxa. Que què els diran? A lo millor es fan fora del convent, germana Elena. Per favor, podeu fer el favor de callar i escoltar la paraula de Déu, el nostre senyor? Molt bon dia, estimats feligresos. Avui per ofrena cantaran les germanes per nosaltres. Si mal no l'he entès, avui tindré l'honor de contar la direcció de la senyora Maria Clara. En fi, pitjor no podia ser. Va, no siguis dolent. Seguiré a través del món sencer, més prop jo de tu estaré, i res em podrà apartar del teu amor. Jo et seguiré a través del món sencer, més prop jo de tu estaré, i res em podrà apartar. La vida. Pues te pega el traje. Sí, claro, que gracioseta. Amics, per fi heu vingut. Estic tan contenta de tornar-vos a veure. Menos mal que esteu tots bé. Ja us diré jo que això acabaria bé. Bueno, al final han sigut divertits. A mi quan heu desaparegut m'heu fet patir una mica. Perdoneu, només us volíem fer un escarment. Volem jugar junts, com quan érem menuts. Fèiem coses i estàveu tot el dia davant de les pantalles. Només volíem que tornéssim a ser una pinya, com antes. Ens heu fet passar una mica malament. Hem xalat, però també hem patit. Ara ja sabem que tot no és ni blanc ni negre. I també hi ha grisos. Clar que sí. Equilibri. Equilibri? Podem mirar el mòbil, Instagram, TikTok, però sense oblidar-nos de poder jugar al carrer i xerrar amb els amics. Hem après moltes coses en aquesta aventura. Quines vacances més divertides. De segur que no me les oblidaré. Clar que no les oblidarem, amiga, perquè han estat unes vacances de cine!